Bé, bon vespre a tothom. Començarem puntual, perquè bé, és igual començar puntual que començar una mica tard. Jo crec que doncs, és una manera de respectar la gent puntual, doncs començar puntual. Doncs portarem aquesta dinàmica. Dir només una cosa, una prèvia, ja ho va dir el president quan vam iniciar aquest cicle amb la conferència del Josep Morgades, que pel centre de lectura són uns actes rellevants, importants, els que hem organitzat a l'entorn del 150 aniversari del naixement del filòleg Pompeu Fabra. Són importants perquè ja el 1966, de cara al 68, que era el centenari llavors del naixement, la nostra entitat va fer passos decisius per catalanitzar-se no només internament, sinó per obrir-se a la ciutat com una entitat que volia catalanitzar la societat. I aquests actes van comptar amb la voluntat de gent important a la nostra entitat, per exemple el doctor Vallespinosa, en aquell moment, i sobretot vam comptar amb la col·laboració, la complicitat de l'Institut d'Estudis Catalans. I es va fer aquest bus que tenim avui presidint aquesta sala, que va fer en Ramon Ferran, un Ramon Ferran jove en aquell moment, va vindre la filla del filòleg, i d'alguna manera no només celebrem el 150 aniversari del naixement, sinó que també celebrem el fet que el Centre de Lectura va utilitzar el centenari del naixement l'any 68 per catalanitzar-se com a entitat i per ajudar a catalanitzar la ciutat de Reus. Avui s'ha presentat un seguit d'actes que també farà la ciutat. Tenim la regidora Cerdà que ens acompanya, i jo no voldria estendre'm més, només donar la importància que pel centre té aquests actes. Demà farem una conferència del catedràtic emèrit i que va ser el primer rector de la Rovira i Virgili, el Joan Martí, i acabarem amb una conferència del comissari nacional de l'any Fabra, del professor de la Rovira i Virgili, el Jordi Ginebra. Bé, del doctor Josep Lluís Martín Iberboas no me vull estendre massa, només dir que jo el vaig conèixer quan va presentar una biografia d'en Cambó en aquesta mateixa sala, i en aquell moment, fa uns anys, me va causar molt bona impressió, i vam aprofitar que el centre celebra cada 17 de setembre a la biblioteca un record del bombardeig que va morir la Regina Figuerola, un bombardeig que es va produir el 1937, per convidar enguany el director del Memorial Democràtic, i vam dir, escolta, nosaltres volem que l'escut del Memorial Democràtic surti amb aquests actes, i volem, a més, que vingui un bon historiador que teniu a la casa, com és el Josep Lluís Martín Berbois. Don Martín Berbois, només dir que és doctor en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és tècnic en continguts del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya, és com a historiador amb aquest organisme memorialístic. És estudiós de la història de Catalunya de finals del segle XIX fins a la primera meitat del segle XX, per tant, amb el període que avui s'escau que ens parlarà, i a més, dintre d'aquests estudis històrics, té una especial voluntat en equilibrar el que és la personalitat política i la personalitat cultural i intel·lectual de les persones que van generar els processos històrics que van marcar aquest període. Per tant, encarar avui aquest moment històric on es va desenvolupar la figura d'en Pompeu Fabra, creiem que és una persona idònia per fer-nos aquesta aproximació. A més, doncs ara podria allargar-me, dir que ha publicat ja 13 llibres i 160 textos entre articles i revistes especialitzades, etc. Però això, fora extendre'm en excés, amb obres col·lectives, també ha participat, com La Guerra Civil a Catalunya, La Transició a Catalunya, d'edicions 62, Les del Catalanisme, que va fer l'Enciclopèdia Catalana, i La Segona República a Catalunya. És a dir, hi ha tota una sèrie de bibliografia que ja l'ha consolidat com a historiador, però que ara jo m'estalvio de relatar-les, i sense més preàmbuls, que ja n'he fet massa, li dono la paraula al doctor Josep Lluís Martín Iberboas, doncs perquè ens parli del tema que avui ens convoca,
que és la Catalunya on va viure Fabre de finals del segle XIX fins a l'exili. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, la veritat és que impressiona tenir el mestre Pompeu Fabra aquí al costat. És una mica de pressió, posar-me aquí aquest personatge. Bueno, mirarem de fer un repàs allò de la seva vida. Ho fem una pinzellada, tampoc podem entrar molt en detall perquè farem 80 anys, no? I trobo que són els 80 anys potser més apassionants de la història de Catalunya, si no contem els que estem vivint ara. Jo sempre anava dient això sempre, però ara jo crec que tenen el mateix interès i la mateixa força que potser tots aquests que avui parlarem. No? Primer de tot, doncs, fer un agraïment tant de part meva com el del director del Memorial Democràtic, el senyor Plàcid García Planas, al Centre d'Atura de Reus i el Joaquim Besora, doncs, per haver-nos convidat, no?, per venir aquí, que la veritat és que no me'n recordava, com bo, recordava haver vingut a presentar el llibre de les dones i la no de la Sarte, però sí, que això vol dir que és la quarta vegada que vinc, bé, no me'n recordava. Doncs jo encantat de venir a una casa com aquesta, casa de cultura i de saviesa, més cases com aquestes necessitaríem al nostre país, i, doncs, i a tots vostès per venir. No? Vull dir, ara diré una cosa que potser no ha de dir, però bueno, un ja també fa anys, i el Joaquim estava molt nerviós, estava molt nerviós per si no venia gent. Bueno, no et preocupis, Joaquim, li deia, dic, mentre hi hagi un, ja n'hi ha prou. Jo he vingut a Sabadell, he fet una hora i quart de cotxe, per tant, tranquil, que no me n'aniré, ara em quedo, o sigui que no pateixis. Veus, Joaquim, al final ha anat bé, veus? I llavors això, un plaer, no?, d'estar amb tota la gent que surt en el cartell, no?, que la veritat és que tots són gent molt reconeguda, no?, molt més que jo, i la veritat és un honor estar en aquest cartell. No? Què parlarem? Doncs parlarem d'aquest 1868, que ja és un molt bon any per començar, perquè ja fiquem el país potes en l'aire, i acabarem amb 1948, que és la mort de Pompeu Fabra. Jo faré una pinzellada, si després vostès troben a faltar alguna cosa o volen que aprofundeixi, doncs fem una estona de debat o entro en més coses, perquè ja els dic ara que viurem moments molt intensos, que ja em va bé que tinguin llocs per agafar-se, perquè tindrem algunes pujades i baixades bastant interessants. No? Quan neix Pompeu Fabra, que és ja ho saben vostès, el 1868, Espanya pateix una revolució ja, que és el que l'anomenen la gloriosa. És la gloriosa revolució de setembre, però tothom es conegut com la gloriosa, per tant, ja fem saltar el rei Alfons XII, la regent, i el fem saltar per l'aire, Isabel, i posem el general Prim en el seu lloc, no? Aquesta revolució que tampoc us haig d'explicar a vosaltres qui era el general Prim. No? Llavors, clar, aquest paper important i aquesta revolució que hi ha en aquest moment, doncs ja fa un terrabastall en el país, no? Que ja vivia, ja venia immers, immers en dues guerres civils, que eren les guerres carlines, i encara ens en faltava una altra guerra civil. Que moltes vegades parlem de guerres carlines però no ens donem compte que són guerres civils, al fi i al cap. Parlem de guerres carlines però no li donem el to que és, que és no deixa de ser una guerra civil. L'assassinat del general Prim el 1870 fa que Amadeu de Savoia, que ve per ser monarca, per ser rei d'aquest país, i que ho serà, acabarà sent entre el 71 i el 73, doncs clar, Amadeu de Savoia queda una mica coix, no?, perquè el seu màxim valedor, que és el general Prim, doncs acaba de ser assassinat quan ell arriba per l'enterrament. Llavors, clar, això el deixa també molt descol·locant, no?, i acabarà marxant dient que estem bojos, o sigui, aquest país està boig. No va entendre mai els espanyols, ni els catalans, ni ningú, perquè tot el terrabastall que hi havia, o sigui, va estar dos anys, tres, i li va enganxar una guerra carlina, o sigui, una d'aquestes guerres civils, imagineu-vos la situació en què es trobava. No? Tot l'acabar a la marxa de Amadeu de Savoia ens porta a fer, doncs, la primera república, el 1873, tenim la primera república, que dura només un any, amb quatre presidents del govern, o sigui, imagineu-vos la inestabilitat que viu al temps, i això acaba amb un cop d'estat del general Martínez Campos i la restauració de la monarquia i l'arribada d'Alfons XII. No? Com és la política aquests primers anys que neix Pompeu Fabra quan és petit? No? En quin ambient social a nivell espanyol està vivint Pompeu Fabra? Doncs, bueno, un dels pitjors. Per què? Doncs en primer moment és que la política espanyola és corrupta, no va dir que acabo de descobrir alguna cosa, no he descobert res. De 1875 aproximadament a 1900, quan hi ha eleccions, n'hi haurà més, al segle XX, després entrarem, de 1875 a 1900, les eleccions són corruptes. Per què? Doncs la política o els presidents s'ho combinen entre Sagasta,
Mateo Sagasta i Cánovas del Castillo. Entre Mateo Sagasta, que seria l'esquerra, si volem dir així, i els conservadors, que és Cánovas del Castillo. Està amanyat, diguéssim. S'ho parlen entre ells. Sí, ells diuen, jo estaré 3 anys o 4, no són 4 anys com els ara, sinó ja s'ho parlen i jo governaré uns anys i tu governes després. I d'aquí 3 o 4 anys governaràs tu. Per tant, anar a votar no servia de res. Penseu que més o menys el tant per cent de les votacions d'aquest moment és del 25-30% de la societat va votar. La gent ja sap el que sortirà. Però per controlar-ho millor, perquè aquesta gent no se n'enfien de la societat, per controlar-ho millor es produeix el caciquisme. Què és aquest caciquisme? Doncs el caciquisme no és res més que aprofitar aquests líders del territori, el que sigui, tota Catalunya, perquè n'hi havia a tot el territori, i aprofitar la influència que pot ser un industrial, que pot influenciar sobre la fàbrica del poble, el que sigui, o que té tot el control de les carreteres, i aquest moment aquest cacic on traurà un benefici industrial o comercial, o serà el diputat a Corts pel territori. Com es feia això perquè sortís bé i no hi haguessin coses estranyes? Bé, estranyes ja era tot en general, però que no hi haguessin sorpreses. Doncs, per exemple, votaven els morts. Penseu que no hi havia un control de qui havia mort, sí que hi havia les funcions però no hi havia uns DNIs, sí que hi havia cèdules però no s'actualitzaven, per tant els morts votaven. Això ho explica molt bé en Víctor Balaguer, explica un moment en un dels seus llibres, diu, era un dia que ja no vaig poder més, perquè jo estava a la taula, estava a la mesa electoral, i era com el que avui se'n diu uns apoderats o un interventor, i estava allà i vaig veure com el meu pare votava, que feia 40 anys que era mort. El tenia davant, vaig impugnar aquella urna perquè clar, ja era el màxim, no? Però penseu que aquests cacics tenien una sèrie de gent que ja anava a diferents col·legis i votava, o diferents meses i votaven, val? Es podien comprar els vots, a vegades et donaven la papereta i una moneda, així descarat, a la porta del col·legi, o a vegades podíem arribar a obrir la urna i acabar posant unes papereta de més, que no passa res. Recordo jo que vinc de Sabadell, recordo una vegada estudiant de tot el Vallès Occidental, i em vaig trobar amb una població, que no diré el nom perquè pobrets no va quedar la cosa molt bé, que és que hi vivien unes 300 persones, però quan van obrir la urna i van comptar els vots hi havia 600 paperetes. No van acabar de fer-ho bé. Llavors sí que no es va donar vàlid aquell poble. O sigui que imagineu-vos la situació en què es trobava el país, d'un caos. No hi havia un govern real. A més, tot això s'accelera, aquesta situació tètrica, amb la filoxera. En el cas de Catalunya, l'arribada de la filoxera, que jo crec que ens porten, el mitjet aquest ens el porten de França, i acaba, perquè és el que havia succeït a França, havia arrasat totes les vinyes franceses, doncs arriba aquí i això provoca també una crisi econòmica en el país. A més d'això, Espanya, com a tal, el 1898 perd les últimes colònies que li queden, Cuba, Puerto Rico i Filipines. Ells creien, i si miréssiu la premsa de l'època, ells creuen que, com fan en el món de l'esport, que l'exèrcit espanyol guanyaria sense baixar de l'autocar. Els dibuixos de l'època és algun espanyol o president del govern intentant-se menjar un porc que posa Estats Units, i diuen, ens el menjarem perquè d'això. Bé, al final ja sabeu com acaba el conte, no? El que es van menjar van ser els americans, aquella nació, si li voleu dir, que tenia 120 anys, va acabar amb aquell imperi que semblava que no indestructible, i no indestructible ho era. Penseu que ells a l'Espanya van amb vaixells de fusta antics i els Estats Units tenien acorassats, no allò d'avui, però no anaven amb vaixells de fusta. Havien evolucionat molt més que no pas a Espanya. Entre tot això, entre mig de tot això, clar, hi ha una sèrie de gent que es diuen catalans que van al seu rotllo. Potser us sona això, va al seu rotllo. I què vull dir al seu rotllo? Doncs que ells veuen aquesta crisi. Per tant, hem de fer alguna cosa a nivell polític que no ens enganxi el menys possible d'aquesta crisi. I és el moment on la política, i sobretot la part més progressista o regeneracionista, apareix. És el moment en què en Pi i Margall començarà a fer el llibre de les nacionalidades el 1876, o Mañé i Flaquer, el catalanisme, o sobretot el Valentí Almirall, que comença amb el Diari Català, i ja comença a fer tota una sèrie de discursos polítics, amb llibres, amb una base per poder canviar la política al moment i una mica separar que la política catalana no és igual que l'espanyola. Els hi parlo del segle XIX, no estic d'això. Ja veuran que hi ha moltes coses semblant.
Espanya no fa cas de totes aquestes coses. I l'exemple més clar el trobarem el 1885, quan ja es faci la memòria en defensa dels interessos morals i materials en Catalunya, que és més conegut com a Memorial de Greuges, que és on la Catalunya porta al rei, Alfons XIII, li porta una sèrie de queixes de com s'està tratant a Catalunya a nivell comercial i econòmic, que no està agradant al país en si. I el rei què farà? No farà cas. No farà cas. Ho guardarà. I, a més, hi ha la defunció del rei Alfons XII, i per tant, allò quedarà en un calaix i deu estar encara en algun calaix d'algun lloc. No? Com els deia, Valentí Mirall és el personatge que agafa més força. En aquests moments, el 1886, publica el llibre El catalanisme, i llavors és l'home que comença a fer aquesta regeneració política. És el que diríem com el polític no professional, perquè no es guanya la vida amb això, es guanya la vida amb la premsa, però sí que és l'home que comences a veure com un polític, no? I la gent l'acostuma a seguir. El problema que tindrà Valentí el Mirall, i que tindrà amb el pas dels anys, és el seu caràcter, i això farà que el seu centre català, que és el partit que crearà, entitats locals, sigui moltes subseus, diguéssim, del centre català, farà que se separin d'ell, pel seu caràcter i per la manera de portar el partit. No? I això donarà suport o li donarà forces a una altra entitat que no és un partit, que és la Unió Catalanista, que és un conglomerat de partits i associacions catalanistes que s'ajunten per intentar fer força, per intentar fer força contra l'estat espanyol. Una d'aquestes primeres mostres de lluita contra Espanya la trobarem el 1892 amb les Beses de Manresa. Les Beses de Manresa també és un altre text, que és on hi haurà un personatge important, en Lluís Domènech i Montaner, l'historiador Josep Soler i Palet, que era de Terrassa, o l'Enric Prat de la Riba, els hi sonava més, a la taula presidencial, i aquests tres són els que porten tot el tema de les Beses de Manresa i comencen a mostrar també una altra vegada com un memorial de greuges, no? O sigui, es redacta un document per intentar solucionar aquesta diferència que hi ha entre Catalunya i Espanya. No? El món obrer també està agafant força, el món obrer també s'està fent gran. El 1881 apareix la Federació Regional Espanyola i l'Associació Internacional de Treballadores, el 1888 el Partit Socialista Obrer Espanyol i la Unió General de Treballadors. O sigui, el món obrer també s'està enfortint, s'estan creant, no? Dic, sempre hi ha hagut obrers, però em refereixo que a nivell polític, o sigui, ja comencen a tindre els seus representants i per tant doncs, ja amb força. No? I aquesta força tot es verà doncs, a partir de 1890 amb la realització del primer de maig, que no és una cosa d'ara, sinó a finals del 19, i tot aquest moviment obrer i entre cometes, o a part, anarquista, no? Que trobarem amb les bombes, no? Que les tràgiques explosions del Liceu en 1893, o l'assassinat de Martínez Campos el 1896 amb un atemptat també amb una bomba. Són els moments doncs aquests de més moviments que hi ha en el país. De la Unió de Rabassaires, com dèiem, de la Unió Catalanista sortiran doncs, diferents personatges importants. I entre ells sortiran gent, una sèrie de gent que formarà part d'una altra mena de formació o entitat, que és la Lliga de Catalunya. I aquesta Lliga de Catalunya doncs, hi trobarem personatges com en Puig i Cadafalch, o en Lluís Domènech i Montaner, o en Prat de la Riba. O sigui, una sèrie de gent que està creant una entitat que després acabarà creant-se en un partit. No? I aquest partit es crea el 1901. Que és la Lliga Regionalista. La Lliga Regionalista, creada el 25 d'abril de 1901, és aquesta unió de gent d'un tarannà català i conservador que comença a fer política com un partit normal, com el que coneixem avui. O sigui, no es guanya la vida amb la política, però sí que és un partit professional. O sigui, està tot jerarquitzat, molt ben muntat, amb seus arreu de Catalunya, amb seccions juvenils i 30 anys després amb les femenines. O sigui que, diguéssim, és el primer partit, així fort que podem trobar. El 1904, aquesta lliga té una petita crisi, que és quan hi ha la visita d'Alfons XIII a Barcelona. El 1904, Alfons XIII fa una visita, fa 18 anys, i fa un tour per Catalunya. Aquests 18 anys, la seva d'això és fer un tour per Catalunya. Llavors hi ha un moment de divisió entre aquesta lliga regionalista, entre els propis membres, de si rebem o no el monarca. És que és igual, jo estic parlant de 1904, si rebem o no rebem el monarca. Hi ha tota una discussió entre la Lliga Regionalista, a veure què fem. Hi ha una part, com el Lluís Domènech i Montaner, que diu no el anem a rebre, no s'ho mereix,
el seu avi ja no ens, al sopar no ens feia cas, la seva àvia tampoc ens havia fet cas, per tant no hi anem. Mentrestant hi ha una part com d'en Prat de la Riba i en Cambó que no el volen veure tampoc, però sí que diuen que sí que l'han de rebre. L'han de rebre per poder-li expressar tot el seu malestar. Aquest malestar entre la Lliga farà que una part de la Lliga se separi, i el seu home més conegut és el Domènec i Montaner, que acabarà creant un diari que es deia El Poble Català, i els més, bueno, no sé si conservadors, que probablement potser sí que ho serien, però que intenten dialogar, doncs són això, potser que Agafalch, com Prat de la Riba, etcètera, etcètera, doncs, i acaben parlant amb Alfons XIII, que tampoc els hi fa cas, tampoc no es pensin que perquè el anessin a veure entressin alguna cosa, no? I tenen aquesta petita crisi, no? La Lliga en aquests moments, o en aquest moment el panorama polític, només es mou entre dues grans opcions. Hi ha molts partits d'esquerres, molts, i catalanistes, però els dos més forts, les dues formacions més fortes és la pròpia Lliga i el Partit Republicà Radical, de l'Alejandro Lerroux. Lerroux, aquest personatge, vingut de Granada, molt espanyolista, molt, gran orador, home que podia doncs, omplir grans esplanades o inclús camps de futbol plens de gent que el votaven, i aquest era el gran enemic de la Lliga i del catalanisme. El catalanisme en general, era un home que odiava de manera visceral el català. Però ell tenia molta gent seguidora, en part per la seva bona oratòria i sobretot per l'emigració que hi havia a Catalunya. D'on? Doncs de l'Exposició Universal de 1888 i una cosa que repetirà després, el 1929, amb l'altra Exposició Universal. Sí, aquest odi entre cometes, però aquestes discussions entre que els catalans que venen murcians, valencians, etc, etc, no és una cosa del franquisme. El 1888 ja surten textos de gent que ve fora perquè ve a muntar el tren o a muntar l'Exposició Universal o el que sigui. I això ho aprofita molt bé, aquesta demagògia l'aprofita molt bé en Lerroux. Aconsegueix molts d'això, aconsegueix molts adeptes, i això que li comporta molts regidors i ajuntaments. Molts regidors i ajuntaments. Val? El 1905, la Lliga Regionalista té uns resultats molt bons, unes eleccions municipals, i fa un... Ja comencen agafant-se, que comencen a veure moviments. I comencen ho celebren, fan un dinar, no? El frontó Condal. I li posen el nom del Banquet de la Victòria. Això va ser un acudit que després Junceda, el gran Junceda, també fa un dibuix en el Cucut. Junceda fa un acudit que els explica que ara no té gràcia, és com els acudits ara, no? Has de viure el moment per poder trobar-li la gràcia, no? Però fan aquest dinar. Llavors, l'acudit és un home de la Lliga, amb un abric, amb un barret, es troba amb un militar. Que els militars havien estat, penseu que els militars estan, estan per aquí baix. Per què? Perquè després de la derrota de Cuba, Puerto Rico i Filipines, ser militar ja no és un honor com abans. I és un motiu de burla constantment. Llavors, el militar es troba a la Lliga i li diu «¿Qué se celebra aquí que hay tanta gente?». I el de la Lliga diu «El banquet de la victòria». I l'altre diu «Ah, vaya, seran paisanos». Sí, el deixen de tonto, no? Perquè no s'entera. No? Diu «Ah, victòria, doncs deuen ser soldats». Bé, això que té la gràcia que tinguin, en aquella època tenia més gràcia perquè estaven vivint el temps, això provoca que 300 oficials vagin des de Capitania General allà a Colón, pugin 300 oficials, vol dir que porten rango, no és allò 300 xitxarel·los, em permeteu l'expressió, pugen les Rambles i arriben fins a més o menys que hi ha Canaletes, que hi havia la seu del Cucut, la Lliga Regionalista, hi havia el Patufet també, perquè és el mateix propietari, i entren, peguen els redactors, dibuixants, el que hi ha, els peguen, i agafen els mobles i les revistes, els tiren pel balcó i fan una foguera. 1905, Això que se li diu els fets del Cucut, aquest acudit es pot trobar, hi ha exemplars que el trobes, i els següents exemplars trobes que falta el forat, hi ha un forat en blanc, ja el fan fer desaparèixer. El pitjor de tot, això va provocar una exclamació molt gran per part de la població catalana, i va provocar una cosa molt important, que no acostuma a fer aquest país, que és unir els partits polítics. Què vull dir amb això? Doncs els partits polítics, siguin d'esquerres o de dretes, demanen que es castiguin aquestes agents oficials. I l'Estat, en comptes de castigar-los, crea la llei de jurisdiccions. Què vol dir això? Doncs que ara, tot aquell que ofengui la bandera, la pàtria o l'himne, és que estem igual, ofengui això, serà jutjat per un militar, no per un jutge civil, diguéssim. O sigui, encara tindràs un càstig més fort. Per fer burla de l'himne,
per fer burla de la bandera o dels militars. Val? Llavors això va, per tant, no els castiguem, sinó que els premiem. Val? I això què comporta? Doncs això comporta que entre d'altres, doncs gent com en Macià, el tinent coronel, no coronel, sempre l'hem dit coronel, però no coronel, el tinent coronel trenqui l'espasa, que era el símbol militar, i deixi estar l'exèrcit, perquè ell era l'exèrcit espanyol, i es dediqui a la política, amb un nou partit, que és la Solidaritat Catalana. I per què dic que això uneix els partits polítics? Perquè la Lliga va dir, sí senyor, nosaltres també ens hi sumem, els partits d'esquerres. I tots els partits d'esquerres i els de dretes s'ajunten tots, menys els larroxistes, evidentment, s'ajunten tots i creen la Solidaritat Catalana. O sigui, un partit catalanista que vagin tots junts per intentar treure el màxim de nombre de diputats possibles per lluitar a Madrid. Té bona pinta, no? Sí? Sí o no? Vinga, una cara. Hosti, estan tots ja els 17 anestesiats i encara no ha acabat, eh? Doncs això, sí, té bona pinta. I la veritat és que sí que té bona pinta, perquè de les 44 circumscripcions que tenia Barcelona, Catalunya en aquell moment, en guanyen a 41. Per tant, això li dona uns 30 i pico diputats per anar a Madrid. O sigui, força suficient per poder decidir un govern, per poder fer govern, val? Però quan arriben allà, senten cants de sirenes, eh? O sigui, els esquerres de Madrid i els de dretes de Madrid, tots prometen coses, i si, va, si ens dona suport per això o l'altre, i aquesta pobra Solidaritat Catalana només va durar 3 anys. Malauradament, només va durar 3 anys. Però bueno, si algun dia s'interessen i van a buscar llibres, trobaran a les mateixes pàgines, es poden trobar Francesc Cambó juntament amb Macià. Que l'any 31 la gent anava dient mori Cambó, visca Macià, mori Cambó. Pues van arribar a anar junts a llistes electorals. O sigui, imagina't les voltes que dona la vida, no? Doncs això, sí, per això va marcar un inici important. El 1909, vaig de pressa, perquè si no, no arribarem a aquests 80 anys del mestre Pompeu Fabra, que després ja en parlarem alguna mica d'ell. El 1909 també es produeix una cosa important, que és la Setmana Tràgica. Jo sempre dic que per entendre una mica la Setmana Tràgica, la guerra, es produeix la Guerra del Rif, al Marroc, on també Espanya es pensa que arribarà i podrà derrotar aquella colla de moros, perquè ho diu així, de moros que estan allà al Rif, que treballen unes mines i que enviarem un exèrcit i acabarem ràpid. Bé, allò que havia d'acabar ràpid doncs va durar des de 1909 a 1925 i amb un tractat de pau, o sigui, d'empat. Si al final l'exèrcit espanyol o el país com Espanya va tindre que dir, bueno, firmem la pau perquè és que estem enviant tanta gent, després us diré xifres, bueno, aquí un moment us diré xifres, estem enviant tanta gent allà que al final això no ens sortirà bé. En el cas d'aquesta guerra, per què es produeix el gran enfrontament sobretot a Catalunya? Doncs aquí hi havia tres components importants en la Setmana Tràgica. Un és l'anticlericalisme. Església i poder sempre havien anat junt i per tant la gent això estava cansada, i per això comença a cremar esglésies, a aixecar llambordes o a treure els cadàvers dels capellans i les monges i posar-les a la paret. No estic parlant de l'any 36, estic parlant del 1909, això es tornarà a repetir després, però es fan aquestes accions. L'altre és el rebuig militar d'anar a la guerra. Per què? Doncs perquè no volien anar, perquè moltes dels quintats era gent de 30 anys que eren grans, eren persones molt grans que ja tenien família i que havien fet el servei militar. I anar allà era anar al matadero, que dic jo. Per tant, la gent no volia anar-hi. I l'altre és el rebuig a l'ordre burgès. Què vull dir amb això? Doncs rebutjar... Què passava? Que és que les grans famílies catalanes, si pagaven, podien pagar 1.500 pessetes a algú que no li hagués tocat anar a la guerra i anava una altra persona al lloc del noi de la casa. Sí, els que tenien diners s'escapaven i els que no en tenien, doncs, 1.500 pessetes el 1909, Penseu vosaltres... 1.500 pessetes quan treballava o quan era jove, això. 1.500 són moltes pessetes, Moltes, Ah, doncs hi havia gent que, clar, ho agafava i se'n anava a la guerra. I la seva família estava més o menys tranquil·la durant bastant de temps, val? Llavors, clar, tot això se suma, no? O sigui, tot això suma al Port de Barcelona, quan les dones s'agafen als homes, i s'encadenen i no volen deixar-los marxar, i allà doncs, hi ha trets, hi ha morts, i aquí comença tot el gran aixecament. La Setmana Tràgica encara no està clar si va ser preparada o no va ser preparada. Fins fa poc, fins fa el 2009,
perquè els historiadors sempre aprofitem els centenaris i 150 i tot això perquè ens donen, està molt bé perquè ens donen subvencions i coses així, i llavors la gent pot estudiar. Llavors la gent va estudiar molt el 2009 i sobretot en Pere Gabriel, l'exprofessor de l'Autònoma, va començar a estudiar i va dir doncs, que semblava que hi havia tendències que estaven més ben organitzats del que semblava, perquè sempre s'havia dit que era molt més espontani, igual que s'havia acabat. La setmana tràgica s'acaba quan la gent ja ha decidit, quan ja s'ha cansat de la setmana, que ja, bueno, doncs ja ho hem fet tot i se'n va cap a casa seva. I quan arriba l'exèrcit, doncs, i això és veritat, quan arriba l'exèrcit ja no hi ha trets, no hi ha ningú cremant res. Ja ha passat una setmana o 8 dies i la gent ja ha tornat cap a casa. No? Ja ha mostrat el seu descontent cap a aquesta història. No? Evidentment, com passa tota la vida, s'ha de buscar algun culpable. I en el cas de la setmana tràgica es va buscar en Ferrer i Guàrdia. Aquell home que, laic, amb una escola nova, que us oferia doncs, tot allò contrari de l'Església. Per tant, era tot el contrari del que, hi havia establert fins aquell moment. I per tant, aquell home doncs, que enganxen sortint de Barcelona, que tampoc ha quedat clar si realment té un paper important o no, hi ha gent que dirà que sí, hi ha gent que no, doncs acaba sent el cap de turc. Suposo que potser ja ho coneixereu, aquell famós article no, d'en Joan Maragall demanant el perdó i que Barcelona demani el perdó a Ferrer i Guàrdia i que quedi lliure, i que Prat de la Riba no publica fins la mort de Ferrer i Guàrdia. O sigui, també hi ha tot un interès polític perquè hi hagi gent castigat. No? Perquè electoralment, en que soni cru, electoralment a la Lliga li va anar molt bé la setmana tràgica. I li va bé perquè diu, veieu, aquests obrers bojos que surten, si voteu segons quins partits, sortiran al carrer i començaran a cremar i d'això. No? Llavors això a la Lliga li dona un poder polític que es podrà agradar més o menys, jo no hi entro, no és la meva feina, però sí que servirà per fer una altra cosa que ens diem ara, que és la Mancomunitat de Catalunya. Clar, aquest poder polític, aquesta força política que li dona regidors, li dona diputats, això s'haurà enfortit el 1907, ja s'havia vist, però sobretot, bueno, i a partir del 1907, quan en Prat de la Riba arriba la Diputació de Barcelona, abans de ser president de Mancomunitat, el president de la Diputació, i ja el 1907 ja crea l'Institut d'Estudis Catalans i la Biblioteca de Catalunya. O sigui, ja té una història de projecte al cap. Una història de país, una obra de govern. Val? Aquesta Mancomunitat no serà fàcil, i aquí és on Pau Fabra entrarà. No serà fàcil, per què? Perquè penseu una cosa, algú pot dir, oh, és que la Mancomunitat de Catalunya va fer Catalunya, sí, va fer Catalunya, però no penseu que l'estat espanyol la va concedir perquè sí a Catalunya. La va concedir a tota la resta d'Espanya. La llei diu que si Andalusia o Galícia la vol fer, podia crear la Mancomunitat. Cosa que ningú es va atrevir. Només es va atrevir Prat de la Riba i tota la gent que l'envoltava. O sigui, allò que és a dir, és que no, és que els catalans els hi van donar, i vas més sentit a vegades xerrades que he fet fora de Catalunya, no, però és que vosaltres veu poder perquè us van donar. No, ens van donar, no, està per tothom. Només cal anar a buscar els documents originals. Però ningú es va atrevir a crear un govern. Clar, penseu una cosa, no hi ha Generalitat de Catalunya. No n'hi ha. Des de 1716 estem en 1912, o sigui, fa 200 anys que no hi ha Generalitat de Catalunya, per tant no hi ha presidents. Sí, però de la greu el que fa és anem a fer una mena de Generalitat de Catalunya per poder avançar. I què fa aquest Prat de la Riba? No? Doncs a partir del 14, que és quan es crea la Mancomunitat, busca els millors i els troba, perquè hi ha una intenció, perquè hi ha una cosa molt fonamental que a vegades ens costa entendre, que és que el país està per sobre de les persones i dels partits polítics. I va buscar els millors, i va buscar aquest senyor, que ja feia temps que estava escrivint i estava fent les primeres normes, però el va buscar. I qui li pagarà el diccionari? És Cambó, El diccionari de l'any 32 el paga Francesc Cambó, un home que estaven políticament anys llum. Doncs, i qui paga les primeres normes ortogràfiques? Les paga la Mancomunitat, però les paga en Prat de la Riba. És l'home que li dona feina, m'enteneu? Sí. I Prat de la Riba agafarà en Campalans, un home de l'òrbita socialista, no? La Fundació Socialista es diu Rafael Campalans. Sí, busca els millors. I aquests millors volen venir, o volen anar a aquesta Mancomunitat per crear-la. I llavors tot això, i el Eugeni d'Ors, i el mateix Puig agafa el que hem dit abans, i 50.000 persones més, no? Que participen i creen aquest país, no? Aquest país cultural en aquest moment, no? Que després s'unirà doncs, al noucentisme que hi havia entre cometes, començat amb aquest glosari de l'Eugeni d'Ors el 1906, però que tot es va enfortint i es va creant una idea de país.
Si penseu que teníem homes de lleis, teníem la història estava ben controlada perquè venien historiadors, després el Baix de Taverner farà un gir, no? Però hi havia el Ferran Soldevila fent ja una història de Catalunya en aquesta època, tenim un lingüista, tenim una llengua, tenim arquitectes i artistes, per tant té un art especial i que només trobem aquí. O sigui, estem creant un país, o sigui, una generalitat, cosa que no li podien donar aquest nom, no? Què farà? Doncs, ho dic ràpid, els laboratoris de psicologia i pedagogia, la millora de l'escola industrial, l'escola del treball, l'administració local, l'escola d'art dramàtic, la superior de bells oficis, l'institut d'orientació professional, moltíssimes coses, no? Això quedarà una mica, sembla que es mourà una miqueta i quedarà aturat quan mori prop de la Riba, però de Riba mor abans dels 50 anys, mor per una infecció, ja tenia una salut dèbil, però mor perquè ell agafa una infecció perquè va ser empresonat per fer un article a favor d'una sèrie de viticultors francesos, que va fer un article a favor d'ells i el van ficar a la presó per donar suport als francesos. I allà la presó estava tan fastigosa que va fer una infecció que li va perjudicar els ronyons i és una cosa que va anar arrossegant fins que va morir, si no recordo malament, als 47 o 48 anys. O sigui que va quedar així. I a partir d'aquí, al seu lloc, l'ocuparà en Puig i Cadafalch. Anem avançant. Aquests anys, fins a arribar a la 17, 18, 19, són bons pel país, però entremig començaran a sortir alguns problemes que això el farà castigar després. Un és que la guerra del Marroc continua. Penseu que l'any 1921 es produeix el desastre de l'Anual. El desastre anual és una batalla, i el desastre vol dir que van matar 13.000 persones en un sol dia. 13.000. I a més en van fer 1.000 més de presoners. L'exèrcit espanyol va perdre 14.000 persones en un dia. Imagineu-vos, només en un dia, imagineu-vos la catàstrofe, no? Llavors això, tens la guerra del Marroc que s'ha acumulat, tens una crisi econòmica que començarà a partir de l'any 17-18, després de la Primera Guerra Mundial. Catalunya s'havia enriquit molt pel tema del tèxtil, sobretot, per fer uniformes, mantes per la Primera Guerra Mundial, però després això s'acaba, apareix una important industrialització, indústria vol dir menys mà d'obra, per tant hem d'acomiadar gent, i per tant hi ha una sèrie de manifestacions al carrer i de vagues, com la canadenca, per dir una, l'any 19, i després hi ha el tema del pistolarisme, aquest enfrontament entre la patronal i els treballadors. Penseu que les xifres són molt grans, d'assassinats, sobretot d'obrers, és molt gran. Són els anys perdidors de l'assassinat de Francesc Layret o l'assassinat de Salvador Seguí, el noi del sucre. Són moments molt, molt, molt durs. I això farà que el dictador, el capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, pugui fer un pronunciamiento, una mena de cop d'estat sense sang ni morts, on ningú li posarà cap mena d'impediment, perquè a més el rei està content, no ha de marxar, per tant, tinc al costat aquest nou dictador, perquè és un dictador, i no hi haurà cap, i des de Catalunya no hi haurà cap impediment. Aquí potser és la cintura que li va faltar en Puig i Cadafalch de fer el moviment, no?, de creure's, com el que li va dir Primo de Rivera, que és que no tocaria la llengua i que no es preocupessin que Catalunya seguiria igual. Al cap d'una setmana justa, el català, el gallec i l'esquera estava prohibit a Espanya. Evidentment, Primo de Rivera el que farà és eliminar tot el que tingui un component català, totes les organitzacions de caire catalanista, totes són prohibides, premsa també, hi ha censura, i l'única manera, i partits polítics també, sindicats, etcètera, l'única manera de lluitar és a través de la cultura. A través de la cultura. I penseu que en el moment de la dictadura de Primo de Rivera és el moment en què es fan més editorials en català. Es van crear 8 editorials de llibres. 8. Només encara en queda una, que és l'editorial Proa, aquella editorial badalonina, on Pompeu Fabra va viure durant molt temps, doncs encara és la que es manté des de l'any 28. La dictadura de Primo de Rivera es detecta amb això, o sigui, no deixa de ser una dictadura més petita, però les dictadures no són ni més grans, ni més fortes, ni més fluixes, no deixen de ser dictadura, però sí que hi ha aquest tema. Els anys 20 són anys que l'única oposició és militar, és bèl·lica, els complots del Garraf a l'any 26, que és intentar un atemptat, els complots del Garraf és un atemptat en el tren on anava el dictador i el rei, s'intenta fer, però al final no surt bé perquè hi ha un xivatasso, llavors no surt bé, i l'altre són els Prats de Montlló, a França, que és en Macià, que intenta
I la sort que té és que és detingut a França i allà serà jutjat, i per tant, i amb una multa i presó, doncs no serà afusellat, perquè si hagués estat aquí l'haguessin afusellat. Llavors començarà el seu periple, entre altres, Bèlgica, doncs també hi serà durant un temps allà. No? Això s'acabarà l'any 30, la dictadura, perquè pel propi pes que li havia donat el rei i pel propi pes polític això caurà, si Primo Rivera perd tota la seva força, i hi haurà un període d'un any i alguna cosa, que és el que es coneix com la dicta blanda, un govern de dos generals que faran la vista grossa en moltes coses. Anem als anys 30, que tinc uns 20 minuts, no? Sí. Doncs als anys 30. Com ja sabeu, el 12 d'abril de 1931 es proclama la República. Es proclama la República, no tampoc sense molts abats i enfrontaments interns, no tot sempre funcionava bé. I què vull dir amb això? Doncs hi ha una cosa que sempre m'agrada dir quan faig això, perquè és més marujeo, però sempre a la gent li agrada molt, que és totes les discussions que van haver-hi pel proclamació de la República. I m'explico. Nosaltres sempre hem vist en els llibres a Macià proclamar la República Catalana, oi? Sempre veiem aquell, està allà al balcó, però no és el primer que proclama la República. No, és en Lluís Companys el primer que proclama la República. Lluís Companys, que està dintre aquell partit que és Esquerra Republicana de Catalunya, que fa tres setmanes que s'ha creat, que és la unió d'una pila de partits, ja doncs, tothom té que l'avi és el líder. L'avi és com li diuen en Macià, i serà el líder i no es fa res sense que el Macià ho digui. No? Penseu una cosa, imagineu-vos com es va crear tot això. Ja veureu. Estem fent unes eleccions municipals. El 12 d'abril es fan les municipals, la majoria de les esquerres guanyen, Companys, sense parlar amb en Macià, proclama la República, Macià ho sent per la ràdio i s'enfada. Diu, m'acabem de colar un gol. I Macià no estava disposat a que, dius, Companys, portava un bon currículum, sobretot com a advocat i advocat d'obrers, que havia tret molts obrers de la presó, també volia la seva part, no? I què fa Macià? Doncs Macià se'n va a l'altra banda de la plaça Sant Jaume, aparta el president de la Diputació, el que avui seria el Palau de la Generalitat, aparta, li diu, vostè, marxi, ha acabat aquí, la seva feina ja ha acabat, era un home de la Lliga, amb Maluquer Viladot, el treu, i li diu, surt i proclama, però clar, què proclama? No puc proclamar la República, perquè això m'ho ha fet el Company fa mitja hora. Proclamo la República Catalana. I proclamar la República Catalana és proclamar la independència de Catalunya. Clar, la gent quan ho havia sentit per la ràdio havia sortit al carrer ja, quan ho havia sentit amb Companys. Clar, quan en Macià surt, els té tot el Sant Jaume. Bueno, clar, penseu que venim de la dictadura, t'acabem de proclamar la República, ja estàs content, i ve Macià i te proclama la independència de Catalunya. Clar, la gent estava boja. Boja, no? Macià era l'home. Macià, que era el president d'un partit polític. No havia anat a llistes, No va a llistes. I què fa? Com que és l'home que proclama això, i a Madrid se'ls posen uns pèls de punta, saps? Queden tots enganxats com els gats allà al sostre, doncs envien a tres ministres. Tres ministres. Venim de les eleccions municipals, S'acaba de fer, al cap de tres dies, es fa un govern provisional, amb els resultats que han sortit es reparteixen els ministeris. Però ningú havia agafat però hi ha un president de la República i un president de l'Estat. Sí, hi ha dos presidents, Lazaña i l'Iceta Alcalá Zamora. O sigui, imagineu-vos, hi han fet eleccions municipals i venen tres ministres, dos d'ells catalans, el Marcelí Domingo i el Nicolau Doller, amics amb Macià, per negociar. L'altre és el Fernando de los Ríos, home, també important en el món de l'ensenyament, i negocien. Negocien i, entre altres coses, Macià aconsegueix, torno a dir, és el president d'un partit, negocia i agafa i diu, entre altres coses, diu, vull un estatut, que ja sabia a Sant Sebastià, ja s'havia aprovat que si un dia hi hagués la possibilitat, doncs Catalunya tindria un estatut propi, vull un estatut propi, el restabliment de la Generalitat i jo ser president. I aquí li marca el gol en Companys. Però no patiu per Companys, perquè el Companys el fan ministre de Marina. O sigui que no, ja el tindrem ben col·locat. Però Macià passa a ser el president provisional. Sempre diem el president, però és el president provisional, perquè ningú l'havia escollit. Haurem d'esperar el 32 a que hagin eleccions al Parlament de Catalunya perquè l'escollin. Els anys de la República tampoc són fàcils. No? O sigui, a mi a vegades em diuen, oh, la República, doncs sí, tot va estar molt bé i va funcionar bé. No, això no és veritat. Va ser un molt bon any. Van ser anys bons, sí, clar. Venim del 23 al 30 amb la dictadura i del 39 al 75 no els explico. Esclar, el que hi ha entremig, al final un, el fan bo.
No és que ho facin bé, ja, per què ho dic això? No és que vagi contra la República, ni molt menys, ni menys a l'organització, bueno, al govern que jo represento entre governs en aquest moment, sinó que la República també s'ha mitificat, i per mi la República té dues coses grandioses, i dic que, per què? Un és l'ensenyament i l'altre és la sanitat. Són dues grans coses que van funcionar en la República. Per què dic que la resta no va funcionar? Perquè la política no va funcionar. Per què? Doncs penseu una cosa, que entre el 31 i el 33, entre l'abril del 31 i el novembre del 33, governen les esquerres. Però és que entre el novembre del 33 fins al febrer del 36 governa la dreta. O sigui, no haver-hi temps per res. Perquè quan va arribar la dreta va desmuntar tot el que havia fet l'esquerra els dos anys anteriors. No hi havia dos anys. O sigui, la República de Macià dura dos anys, no dura més, perquè a més morirà el desembre del 33 per una peritonitis i Companys ocuparà el seu lloc. I Companys és president des del gener del 34 fins a l'octubre del 34 i del febrer del 36 a juliol del 36. Sí, això és... fins que hi ha la Guerra Civil, no? Sí, serà fins al final, fins al 39, però em refereixo que durant la República en pau, que li dic jo, dins d'això. O sigui que, perquè veieu, no hi ha temps. Després ja esclata la guerra i torna a canviar tot, no es pot tirar endavant, no? Llavors és difícil. Però sí que en el temps aquest que hi ha, sí que la Generalitat té una cosa molt important, que és seguir a nivell cultural el tema de la mancomunitat. La mancomunitat sempre havia tingut, que això m'ho he deixat i així ja aprofito, la mancomunitat havia tingut dues coses importants. Sempre era el tema cultural, que és fer biblioteques i col·legis i escoles, sí, que els nanos estiguessin educats. I serà el moment amb més potència. I hi haurà escoles i biblioteques que van quedar mitges amb la dictadura. Mitges vol dir que es va quedar mitges, o sigui, aquest tros i ens falta tot el tros amunt. I la República ho va acabar, va aconseguir acabar-ho, va continuar amb aquesta. I l'altre és tot el tema de les comunicacions. Durant la comunitat també era important les comunicacions per terra, o sigui, fer carreteres i camins. I l'altre és que almenys hi haguessin telèfons, almenys a les grans ciutats hi haguessin alguns telèfons, en els pobles hi hagués un telèfon perquè entre les poblacions estiguessin comunicats. No? I això també, entre cometes, també ho potenciarà la República. Com us deia, la República va tenir aquests alts i baixos, però no per culpa de que no funcionés bé la República, sinó simplement perquè el novembre del 33, en què el govern de la Generalitat segueix sent, a partir del novembre del 33, segueix sent d'esquerres, perquè Macià està un mes fins que mor i llavors és els Companys, a nivell general a Madrid governa la dreta. I el president del govern, sí, qui guanya les eleccions? La CEDA. I la CEDA, qui estava governada? Vosaltres que sou molt més grans que jo, coneixereu, us en recordeu de Gil Robles? Pues aquests Gil Robles que es va presentar al 77, i això, és el que va guanyar les eleccions de l'any 33. Però necessita pactar amb algú perquè li falten uns diputats i en qui pacta? I així ja acabem de redonir-ho, amb les RUX. I el president del govern és les RUX. Sí, imagineu-se en quina situació es troba la República. O sigui que Catalunya, doncs, com pot, va tirant, no? Potser els moments més complicats va ser la llei de contractes de conreu, que va ser una discussió entre propietaris, treballadors, i això doncs, va provocar molts enfrontaments, i sobretot la proclamació de la República també, de catalana, diguéssim, o de la independència, no? Per part de Companys. No? El que passa és que aquí el poble no va sortir al carrer. Sí que n'hi va haver-hi, no? Hi van haver-hi enfrontaments en el CATSI, hi van haver-hi morts, però ja no va sortir la gent al carrer com l'altra vegada. Sí, aquella proclama estava fora de lloc. Que podia tenir tota la raó del món? Correcte, podem estar d'acord. L'altre és que sí, del moment o no era el moment de proclamar la República. Més que res perquè les eleccions havien donat a la dreta, vencedores, que Madrid apretava molt, sí, però no hi havia un motiu per fer aquesta proclama. I això va comportar que tot el govern de la Generalitat, menys el Josep d'Encàs, que va poder fugir, tot el govern de la Generalitat fos empresonat en el vaixell d'Uruguai. I a partir d'aquí van a diferents llocs i tenim aquella fotografia que, si heu vist mai, doncs el president de la Generalitat empresonat amb barrots amb tots els consellers a darrere. Ells no sortiran fins al febrer del 36, quan hi hagin eleccions generals, on l'esquerra doncs, guanyarà les eleccions. No per molt marge, estem a un 60-40 a Catalunya i a Espanya a un 55-45. O sigui que no, em sembla que són 250.000 vots a Espanya, o 300.000 vots, no és una cosa molt, molt llunyana entre un i l'altre. Això fa entendre, entre cometes, que era fàcil que hi hagués una fricció i un enfrontament. No?
per anar fent això de Guerra Civil, no? I aquest Pompeu Fabra que ens va en aquest període que li toca viure. No? Ja sabeu, el 17 de juliol comença a les planes africanes del Marroc aquest cop d'estat militar, que es veurà sobretot el 18 de juliol i Barcelona 18 i 19, que en el cas de Barcelona serà sufocat ràpidament, en un dia, però que provocarà això, l'inici de la Guerra Civil i l'enfrontament entre dues opcions polítiques, o en aquest cas ja militars, o com vulgueu dir-li. No? Els primers mesos són mesos complicats i que jo crec que marcarà també una mica l'esdevenir també de Catalunya, que és, per exemple, tot el tema de la rereguarda. La rereguarda avui és molt ben estudiada al seu moment fa 30 anys per en Soler i Sabater i en Joan Villarroya, que després s'han fet estudis interessants, però que encara ens falta descobrir molt més. Crec que falta estudiar tot el que va succeir. La rereguarda vol dir tota la gent que es va quedar aquí, que no van al front, no els que estan al front, no? I més a la rereguarda republicana. Per què dic això? Perquè en els molts pobles o ciutats aquesta rereguarda republicana es compta que són com a mínim 8.200 morts. Molta d'aquesta gent és gent de dretes, conservadora, eclesiàstics. Penseu que només a Catalunya es van matar 2.350 i pico eclesiàstics. Tot això marca. No marca en el sentit que l'Església tenia molt clar qui li anava a donar suport, no necessitava que li matessin gent o no, ja ho tenia clar, és el que hem dit abans. Església i poder, no tota, no estic parlant de tota. Tenim els exemples del Carles Cardó o en Vidal i Barraquer, que mai van donar suport ni als nacionals ni després del franquisme, però hi havia un component important d'aquests assassinats. La mateixa Lliga Regionalista, no? La gent quan vaig parlar d'en Cambó, deien, clar, la Lliga va donar suport nacional, sí, va donar suport nacional amb molts diners, no la Lliga en si, sinó els seus membres, perquè la Lliga com a tal havia desaparegut, però donen suport perquè, com a mínim també, perquè no tenim xifres finals, van matar més de 400 membres del seu partit, més de 400 només a Catalunya, clar. És un factor que influencia. O sigui, tot això és un caldo de cultiu que aquesta gent doncs, té diners i pot donar. Penseu una cosa, sempre després, ara ho diré, hi ha l'exili del 39, que ja el coneixeu. L'exili del 39 són 450.000, 460.000 persones que marxen en dues setmanes, marxen per Catalunya. No tots són catalans. Tots són catalans, això ho tenim també present. És gent que està fugint des del sud, que puja i estan als llocs de la República on té força. Primer anirà a València, quan caigui València i Barcelona, Barcelona ja se n'aniran. Doncs, que són 400 i pico. Però sí que heu de saber que entre els primers mesos, entre el 36, hi ha gent que el tanca el 38, que és quan poden tornar, Catalunya té un exili, hi ha un exili del 36, on marxen entre 40.000 i 50.000 persones. On moltes vegades no tenen res a veure amb l'esquerra, són gent de dretes, són gent conservadora, no passa res, que fugen. Però on tots aquests assassinats per part de grups anarquistes, que també hi havia anarquistes que deien que no s'havia de fer això, com el mateix Pairó, escriu moltíssimes vegades que no s'ha de matar la gent, això no porta enlloc, provoca contraris, també hi haurà gent d'esquerres que marxarà. Jo deixaré aquí, sí, bueno, ja us diré els noms, però perquè sapigueu que el conseller Espanya, el conseller de Governació, Josep Maria Espanya, i el conseller de Cultura, Bonaventura Gasol, marxen amb vaixells de gent de dretes perquè són amenaçats per la CNT i la FAI. Amenaçats de mort, eh? Són amenaçats de mort que si segueixen firmant salvoconductes seran assassinats tranquil·lament com els que estan morint pel carrer. Tot això hi ha documentació. O sigui, això comporta una situació molt difícil, on el Lluís Companys fa el que pot, el president Companys fa el que pot, i en Tarradellas, que és, diguéssim, la seva mà dreta, ha d'anar a negociar molts pobles o molts territoris que aquesta violència, sobretot els primers 4 mesos, s'aturi. La guerra, teòricament la República hauria d'haver guanyat. I per què dic teòricament? Perquè tenia 300.000 homes més quan va començar la guerra. No vol dir soldats, eh? Tenia 300.000 homes més que no pas a la banda nacional, però tenia una cosa, que a la banda nacional tenien militars de carrera. I això es va notar, no? I es va notar molt. A més, si sumem que entremig tenim els fets de maig de 1937, en aquelles coses que dèiem abans de Catalunya, no? Aquests enfrontaments interns, no? Entre aquests grups anarquistes que es volen fer amb el control de la Generalitat o el control de la guerra en si, penseu que hi ha una sèrie de grups anarquistes que controlen la telefònica i controlen les trucades del president Companys. Us imagineu ara? Sí. Clar,
i llavors la Generalitat, amb una sèrie de partits polítics, ha d'enviar una sèrie de Mossos d'Esquadra, de milicians, a fer fora i lluitar, disparant des del Zúric, fins a la Telefònica i els edificis de davant, i durant una setmana, entre el 3 i el 7 de maig, la pròpia república s'està matant per controlar la situació. Pensar que només Barcelona va tenir més de 200 morts, però tots lluitaven contra un enemic en comú, que era aquest cas el bando nacional, el feixisme, el que vulgueu, el franquisme no, encara no, però sí, hi ha les pròpies disputes entre la pròpia guerra, no? Entre els pròpies republicans, no? I això va provocar molts enfrontaments. No? Potser el moment més important, el que és més sagnant és la batalla de l'Ebre, no? O sigui, el 1938, durant aquest any 38, l'enfrontament que marcarà, no? És quan Catalunya s'ho juga tot, no? Fins i tot Ferran Soldevila fa un article a la Revista de Catalunya, que es diu Fe en Catalunya. Es fa un article per animar la gent de que no, ara no caigui i que no es desmoralitzi, no? Que hem de posar tot, ja, si... Bueno, clar que posem tot. Posem nens, i ho dic així de clar, nens de 17 i 18 anys els enviem a la guerra. Fins i tot n'he trobat de 16, jo. O sigui que potser els vostres avis o pares van anar-hi, o sigui que no ho sabeu molt millor que jo. Doncs aquella matança, on l'Ebre més d'una vegada va baixar vermell va baixar, no és que mita ni cap cosa de pel·lícula, sinó vermell, doncs aquella matança va fer que on s'havia de jugar tot. Penseu que a Franco li importava bastant poc i va arribar a obrir les comportes i va deixar anar l'aigua on hi havia la lluita entre els nacionals i republicans, o sigui, es van emportar gent del seu propi exèrcit, li era igual, la qüestió era guanyar la guerra. I això va provocar, es calcula que em sembla que, si no recordo malament, havia llegit alguna vegada que entre morts i ferits d'un bàndol i l'altre, s'havien arribat a comptar fins a 110.000 persones. Imagineu-vos la matança que hi havia. També hi havia molta gent que moria, escolteu, atravessant el riu. La gent no sabia nedar. Llavors, clar, ja no dic les ametralladores, els avions ametrallant, sinó la gent no sabia nedar, s'ofegava pel camí. Sí, doncs perquè imagineu les animalades, no? A més, amb una situació complicadíssima, que és que les brigades internacionals hi ha un moment que marxen, per tant, perdem tropes, i en canvi el bàndol nacional té el suport de les aliances feixistes, no? Aquestes sí que ho són ja, que és la Legión Cóndor, hi ha només el Guernica, etcètera, altres llocs, aquí també van ser-hi, però aquí sobretot van ser els italians, les tropes italianes, i aquests bombardejos que dèiem, no? Que dèiem abans. Es calcula que només els bombardejos a la rereguarda, això de la gent que queda aquí, els col·legis, els nens, la gent gran que no, o els joves que encara no han anat a la guerra, es calculen més de 5.000 morts en bombardejos, 5.000 morts, que es diu molt de pressa. Quan dic les xifres sempre us demano que després les penseu, perquè a vegades parlem de xifres com si parléssim, jo què sé, i perdoneu això, no? Com carmelets, no? No te'n dones compte, 5.000, 4.000, és com si parléssim de diners, no, 5.000 morts. O només heu de veure aquell col·legi, que no recordo el nom, de Lleida, el col·legi de Lleida, amb tota l'estesa aquella de nens que posa els pèls de punta, no? Doncs això. Com deia, el bàndol nacional té suport d'aquestes tropes que també a Hitler i a Mussolini li era igual a Espanya. La qüestió era entrenar-se, provar les armes, provar els tancs, perquè la guerra s'acaba l'1 d'abril del 39 i al setembre del 39 ja comença la Segona Guerra Mundial. Sí, aquí és el que venia a d'això. Què va costar? Ja vaig acabant. Quin va ser el cost de la guerra? Doncs encara no ho sabem. Voleu que us digui la veritat? No sabem quanta gent va morir a la Guerra Civil. No ho sabem. La feina que està fent el Jordi Oliva en el cost humà de la Guerra Civil al Centre d'Història Contemporània, que és encomiable, però que és un professor d'institut que porta 20 anys els juliols i els agost dedicant-se, imagineu, encara ens falta la força de donar diners i gent perquè acabi d'això. L'any que ve farà 80 anys del fi de la guerra i encara no sabem quanta gent va morir. Sí? Doncs ells tenen aproximadament unes 53.000, 54.000 persones localitzades. Però ells calculen, no sé, vam parlar amb ells no fa gaire i ara mirarem d'ajudar-los, doncs que es calcula que podem arribar a les 72.000. Això a Catalunya. 72.000 morts durant la Guerra Civil. No està malament. No penseu mai en termes de 7 milions i mig o 7 milions que som ara. Pensem en termes de l'època. I després, clar, en parlem de morts, però després amputats, problemes, 50.000 després de la guerra, psicològics, alcohòlics,
Són coses que els estudis això no ho han fet tampoc. És una altra cosa que ens queda... I ara em tiro pedres a la meva taulada, però això compta, perquè són vides destrossades. Vides destrossades. Doncs encara ens queda, no? ens queda estudiar tot això. No? Això va provocar, evidentment, el que us deia abans, entre 460.000, 50.000 exiliats que marxen on poden, els polítics sobretot marxen el que és a Londres, molt de la cúpula de la Generalitat marxa a Londres, i sobretot el que és a Sud-amèrica, Mèxic, Argentina, Xile, Colòmbia, Venezuela o fins i tot els Estats Units. No? El país perd tot un capital de grans intel·lectuals, ell està a França, a Perpinyà, tot això, a París, doncs perd aquest capital, molt d'aquest capital no tornarà, perquè busca la seva vida, en els països, jo dic així, vull dir moltes vegades, els països on van els hi toca la loteria, perquè molts d'aquests països no tenien la intel·lectualitat que hi havia aquí, es creen universitats a Sud-amèrica, es creen universitats, edificis d'universitats, però només pels intel·lectuals que arriben, a un preu molt més... Imagineu-vos a vosaltres que no podeu, que porteu el que porteu, que marxeu amb el que porteu ara a la cartera. Oi que agafaríeu el que sigués quan arribéssiu allà? Doncs això els hi passa a ells. Doncs a tots aquests intel·lectuals que es perden, no? Que marxen de la seva pàtria, doncs han de fugir i molts no tornaran. Una, no tornaran perquè el franquisme no haurà acabat, perquè durarà el que durarà i per tant molts d'ells diuen no tornarem fins que això. D'altres agafaran l'opció de tornar i podran tornar, no per això són traïdors. No, per això són traïdors. Això és com tota la vida. És quan diu que la gent, alguns se'n van anar amb la dreta, l'any 36, altres van a l'esquerra, al franquisme. Us explicaré, tinc un momentet, sí. Una cosa perquè entengueu. Una cosa de la meva ciutat. I a Sabadell tenim un triumvirat molt conegut, que són l'Armand Obiols, en Francesc Trabal i en Joan Oliver. Eren tres amics que es coneixien des que tenien 16, 15, 16 anys, tota la vida. L'exili els porta tots tres junts, tot i que no havien militat als mateixos partits polítics. Francesc Trabal inclús havia militat a la Lliga Regionalista d'una època. O sigui, per tant, havia flirtejat amb la dreta. Però quan arriba l'hora de la veritat, es posiciona contra la barbària que hi ha en aquell moment. No? I marxen tots tres exiliats. Ells tenen un pacte, que no tornaran fins que no s'acabi el franquisme. És que no s'acabi això, perquè clar, això és una altra cosa que també pensem, no? Quan diem els del 36, bueno, però clar, hi ha gent que em diu, és que els del 36, clar, van tornar al 38, és un exili de dos anys, i sí, clar, però això ho saps tu perquè saps com acaba, igual que el del 75, això ho sabeu vosaltres i ho sé jo, però quan tu marxes al 39 no saps quan tornes, ningú t'ha dit que això s'acaba al 75 o s'acaba d'aquí dues setmanes, perquè ells es creien que això s'acabaria al 45, però així estaven convençudíssims que s'acabava, Les tropes aliades acaben el feixisme, tiraran en Franco a fora i nosaltres hi tornarem. No? Doncs aquest triumvirat, aquests amics que havien sigut, que fins i tot s'havien casat, entre l'Armand Obiols s'havia casat amb la germana del Trabal i per tant ja estan units familiarment, van acabar no parlant, sí, es van discutir per moltes coses, bueno, es van acabar discutint perquè l'Armand Obiols va deixar la germana del Trabal i se'n va anar amb Mercè Rodoreda, i aquests ja no es van parlar, però el Trabal i l'Armand Obiols no van parlar mai més en Joan Oliver, per què? Perquè havia tornat. No? És el que va tornar i és el que li van donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I l'Obiols i el Trabal ja els dic jo que són tan bons, o que són tan bons com l'Oliver. No es van tornar a parlar mai més, perquè havien trencat el pacte. Sí, però tot apretava, havies de tornar, tenies família, havies de començar, estàs fora de la teva pàtria. Hi ha gent que ho portava millor, hi ha gent que ho portava pitjor. Jo recordo moltes cartes, quan vaig venir a presentar el llibre de l'Eno de la Sarte, recordo cartes del Domènec Guansé, preguntant-li a l'Eno de la Sarte, que era un nen de 20 anys, preguntant-li, diré això, què en pensen els que s'han quedat aquí de nosaltres que hem fugit? Què en pensen els que s'han quedat aquí? Perquè clar, no tots els catalans havien marxat. Els Eno, que us haig de dir, els Eno, i els Manent no havien marxat. Perquè no havien pogut, probablement. Però hi havia molts catalans que feien l'antifranquisme cultural, entre cometes, a començaments. No? Doncs, i què passa per anar acabant? No? Doncs en aquests anys, fins al 48, són anys difícils, són anys de franquisme pur i dur. No m'agrada parlar del primer franquisme. Hi ha gent que li diu el primer franquisme i el segon franquisme. Jo dic que és franquisme. No hi ha ni primer ni segon, sinó que li preguntin al Puig Antic si hi havia un primer o un segon franquisme. No? A vegades hi ha gent que em diu, és que clar, és que els últims anys eren molt dèbils, eren molt tous el franquisme. Que carai, eren molt tous. No hi havia res de tou aquí. Aquí no hi havia res de tou.
A mi em dona la sensació que el 2018 el franquisme no ha mort, no segueix sent tou. Per tant, no hi havia res de tou. Llavors, què va passar? Doncs aquest exili, o sigui, aquesta repressió, no? O sigui, milers de morts, parlem de 80.000 casos sumaríssims contra catalans empresonats, 80.000, els ha tret tot el llistat, els poden consultar a l'Arxiu Nacional, 3.500 persones afusellades, assassinades pel franquisme. Algú pot dir, ostres, la Guàrdia Republicana són 8.000 i pico, el franquisme 3.000 i pico, bueno, té una explicació, clar, havien fugit 400 i pico mil persones, i si no estaven a la presó, o sigui, no van afusellar més perquè no hi havia gent per afusellar ja. Si mirem les xifres, només Madrid i Catalunya són les dues úniques comunitats autònomes on la repressió de la Guàrdia és més gran que el franquisme. Clar, si tu vas a Andalusia veuràs unes animalades del franquisme molt grans, però clar, la gent no havia pogut fugir perquè entren i assassinen ja directament. No? El pitjor de tot, no? Que potser el mestre Pompeu li va tocar viure, és aquest exili, no? Aquest exili a fora i aquest exili on va morir. No? O sigui, la llàstima de tot això és que no va poder tornar, va poder fer coses, no? com o sigui, a vegades em recordo també un Pau Casals, no? O sigui, no van tornar, no van d'això, van fer la seva obra i malgrat no van poder tornar i van morir aquest exili, que hi ha gent que va morir el 36, com va morir el 38, com va morir el 43 o el 48, com ho podeu fer, almenys tota aquesta gent doncs, va deixar un llegat que avui en dia doncs, ens beneficiem encara. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Bé, avui ens ha complert la idea que teníem de fer un entorn per entendre millor el personatge que l'enfoquem de manera més directa a les altres conferències i t'agraïm que a més ens hagis fet aquest dibuix des d'una posició divulgadora i entusiasta que doncs, a mi m'ha agradat. Bé, si volen fer alguna pregunta, alguna intervenció, doncs tenen la paraula. Ho he aconseguit, estan anestesiats. Els he deixat ja. Bé, jo, un dels temes que sí que et voldria plantejar sí. És amb el tema de la rugista, del Larruix. Aquí, per exemple, el Partit Radical, doncs, per exemple, avui aquest any celebrem el 150 aniversari del naixement de l'Evarist Fàbregas, que amb els Requesens i això formaven part de la minoria republicana federal a l'Ajuntament de Reus, amb aquests anys 1904, 1910, uh-huh. etc. I a la ciutat governava havia l'alcalde que era governatiu, era un alcalde monàrquic, uh-huh. segons el Tor, liberal d'això, i llavors el govern de la ciutat eren electes, doncs formaven els republicans possibilistes i els republicans radicals de la RUC, és a dir, que tenien la majoria del govern d'aquesta ciutat fins que no es va tombar la situació amb problemes de l'aigua i tot això, doncs als anys, ja a la segona dècada dels anys 20. I llavors, dintre de les baralles polítiques locals, estaven baralles entre republicans. I llavors, jo del Larruix sempre se l'ataca molt en el sentit de l'anticatalanisme, però des del punt de vista de tècnica política, jo crec que va canviar un paradigma. Has parlat del sopar de la victòria, llavors el republicanisme d'aquella època, el decimonònic, tenia la tendència d'organitzar la seva acció política a partir de sopars republicans, d'accions amb entitats doncs, culturals i ateneístiques, i a nivell potser una mica més popular hi havia el fenomen del claver, dels cors, però bàsicament doncs, la gent que suposo que anava a un sopar republicà, doncs, el més humil, doncs, hauria de ser un oficinista o un botiguer, per entendre's. En canvi, el Larruix va utilitzar el tema del lideratge personal, de marcar molt la seva personalitat, a més amb un masclisme molt propi de l'època, la demagògia anticlerical i després també aquesta capacitat de fer acció política de cara a les masses. Per exemple, feien romeries i la gent podia anar amb la clonxa i no calia que pagués un sopar amb un restaurant de l'època. Ell creia el que són avui més o menys les cases del pueblo. Sí. Tots aquests llocs d'això. Exacte. I un altre problema és el tema del pacte de Sant Gervasi, que quan la Lliga genera la Mancomunitat i genera una opció de govern doncs, comptant amb els millors, a dir-li com vulguis, però les opcions d'esquerra federalista, republicana i pro-catalanista cometen l'error de pactar amb els larruixistes amb la idea de poder guanyar vots.
I llavors això és letal perquè no tornen a aixecar el cap fins que no formen Esquerra Republicana el 32, des de l'any, penso que va ser el 17, que es van reunir a una casa d'un germà de l'Hermenegildo Giner de los Ríos, que era catedràtic, i tot això. Llavors això de veure el larruixisme com un fenomen doncs odiós, però que no ens afecta, potser caldria revisitar-ho, perquè ara ens trobem el mateix fenomen amb els ciutadans, per entendre. Sí, no és que no ens afecti, simplement sí que és interessant, potser des de la vessant, ja no dic historiadora, però sí de ciència política o sociològica, no? Això sí que té un interès en estudiar, però sí que és el personatge, no? O sigui, tot el que comporta darrere, no? Que comporta i porta darrere, no? Aquest populisme, no? Aquesta... tercivarejar les paraules, no? De convèncer certa gent que, bueno, que era més fàcil potser de convèncer o per alguns arguments, els que siguin, no? Que no dic que els altres tampoc no ho fessin, però que, bueno, sí, que com a personatge sí que és interessant, per això té la biografia de l'emperador del Paral·lelo, que és com el coneixien, imagineu-vos, l'emperador del Paral·lelo, doncs imagineu el personatge que era, però vull dir que no dic que no tingui els interessos, que sí que és veritat que potser el tenim menys tingut, però clar, és que un personatge a vegades costa, i això no hauria de dir-ho jo, no, com a historiador, però costa de poder agafar i que t'agafi un interès, no? Quan el personatge que diu l'any 1909, no? Diu, alzat a la categoria de madres a totes les monges que us trobeu pel camí, durant la setmana tràgica, aquest senyor diu això, no, clar, quan incita a la violació de monges, el 1909, no, la setmana tràgica, doncs clar, perquè el senyor cap de 24 anys és president de la República, imagina't el personatge. No dic que no sigui interessant, no, però a vegades, ja et dic, es va fer la biografia aquesta de l'any, ja fa anys, l'emperador de Paral·lelo, es va dir així, i sembla que se'n va fer una després, però ja no s'ha fet res més, o sigui que és un personatge que no acaba d'estimar, no acaba de ser molt estimat. No dic que no tingui un interès de dir, bueno, com va aconseguir tot aquest imperi polític, a nivell sociològic o polític, però clar, és un home que no es fa... que costa d'estimar, no? Bé, hi ha alguna pregunta més? Bé, doncs com hem assolit bé el temps, agrair-li al Josep Lluís la seva dissertació, a vostès la presència i l'assistència, i només anunciar que demà, a 8:15, el professor Joan Martí Castell, el primer rector de la Rovira i Virgili i catedràtic emèrit, doncs ens donarà una conferència sobre ideologia lingüística de Pompeu Fabra. Estan convidats demà a continuar amb aquest cicle. Moltes gràcies.